I de la mateixa manera, per poder entendre, passats més de 60 anys, aquella decisió tan radical i tan clara, aquella il·luminació interior i profunda, aquella vocació, era el nom consagrat en aquells casos, Déu et crida i has de seguir la seva veu. Aquella visió d'un camí de vida beata, si és que un vell agnòstic, sentimental i alhora fastigosament i penosament racionalista, pot comprendre aquell pobre adolescent embadalit. Per poder entendre tot allò tan remot, caldrà també recordar la ferida terrible i profunda, el cop brutal, atordidor, que va significar la mort dramàtica i nocturna de mon pare, i que explicava també en aquella memòria primera. Una mort que li arribà sense avisar, o almenys sense avisar-me a mi, abans de l'alba d'un dia de maig. Em despertà la mare cridant desesperada: «El papà s'està morint». Era negra nit encara. Ens vam vestir de qualsevol manera el meu germà segon i jo, i ell se'n va anar corrent a buscar el metge, i jo a buscar el capellà. Ell corria davant, molt més ràpid. Jo corria darrere pel carrer i carretera totalment desert, silenciós, sense trànsit ni llum ni persones. Apenes els pàl·lids reflexos groguencs dels escassos fanals d'una sola bombeta. I mai no he tornat a sentir en la vida una angoixa tan dura i tan fonda, amb la certesa creixent que el pare ja era mort o que es moria en aquell mateix moment i estaria ja mort quan jo tornara. Aquella cursa meua desesperada era absolutament inútil. Don Àngel em va fer esperar només els minuts de posar-se la sotana i d'agafar l'estola morada, una capseta metàl·lica amb els olis de l'extremunció i una altra, redona i daurada, amb una hòstia del copó del sagrari. Uns minuts sota els porxes de l'església, a la porta de la rectoria, que van ser com un temps detingut o com un temps infinit. Vam tornar tan de pressa com podia el pobre rector. Per mi, un pas lentíssim. Per ell, devia ser fatigós. Duia l'estola posada, les mans contra el pit, amb les capses sagrades dins d'una bosseta. Caminava amb els ulls mig tancats i feia una cara de gran patiment o de concentració suprema. Potser sabia també que les presses serien inútils, que no arribava a temps de confortar l'ànima d'aquell home que no entrava mai a l'església. M'havia donat la campaneta i jo, fent les funcions d'escolà, de tant en tant la tocava amb els tocs lents, tiling, tiling, propis del pas del Santíssim i de l'auxili a un moribund, pensant que si algú la sentia des del llit, es preguntava qui s'havia mort o s'estava morint. I era mon pare.